Què, comencem? Comencem. La primera de totes, 2023, 2023 eh, any any les eleccions. eleccions municipals. Aquest any no es torna a presentar a l'alcalde que tenim ara mateix, l'Enric Oliver, i nosaltres, com ja vam fer fa molts anys, però bueno, fa 4 anys, mm -hmm. eh, anys. volíem conèixer de forma personal els candidats d'aquest any. Ens importa una merda avui. Què opinen de política? Quines són les seves propostes? Nosaltres volem saber com són com a persones, què no fan a casa, si es escombren o no... Uh, sobretot, doncs saber quina edat tenen, si tenen algun talent amagat, i sobretot si són fans d'Objectiu Paqui o d'Euphoria. Que ens eh, jo... enfadarem. Sí, sí. Qui ens acompanya avui? Quins, quin és el primer convidat? Doncs mira, el primer convidat podríem dir que és una persona tranquil·la, pacient, però també una mica tossuda i amb una mica de mal humor. Oh, Abans oh, de prendre eh? una decisió necessita seguretat, però també és una persona molt estalviadora. I això no és que ho digui jo, sinó que així és com el defineix el seu horòscop, i és que ell és taura. La família per ell és molt important, són una pinya, i és avi de set nets. Parla català i castellà i sobreviu en anglès i francès per poder entendre, doncs, la chanson. De jove practicava salt d'alça de longitud i ara doncs, prefereix l'il·lusionisme i sortir a caminar. Avui ens acompanya algú de qui no sabem l'edat. Ell és el Xavier Orozco. Què tal? Ah, benvingut. Moltes gràcies. Jo vull saber, Xavi, tio, confessa, avui al jardí del museu. Jo aquest octubre em faig 36, ets el més gran de la taula. Quina uh -huh. edat tens? Bano, soc el més gran de la taula. Ah, no li agrada Aquesta no és la realitat, vol dir. no? Jo penso que no hi ha no hi ha cap dubte d'això, no? Jo penso que l'edat, eh, està clar que l'edat cronològica és important, però jo penso que és més important l'edat que es porta en el cor. Quan, quan l'edat física t'ho permet, i en el meu cas penso que porto l'edat que tinc amb bastanta dignitat. T'ho ha de permetre, eh? Perquè set nets, set nets. O sigui, com, sí. com és un avi de set nets? O sigui... Sí. Com, com, com sí, els sí. manegues? Sí, sí. Bueno, em manego superbé. De fet, l'última neta acaba d'arribar tot just fa... Encara no fa un mes. Eh? A veure, jo he tingut una gran sort en la vida. I és que vaig ser pare molt jove, eh? per tant, tinc dos filles ja molt grans, la, tercera, la, la darrera filla, la quarta, va arribar quan la gran tenia 16 anys. Quan per sorpresa aquesta, o estava planificat? Va, va arribar i, i la veritat és que ens va fer molt feliços perquè va ser la, la persona que, que va eh, ser el nexe d'unió de la família que jo portava en el meu primer matrimoni i, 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 i la, la família que portava l'Anna també, no? És a dir, que jo em portava dos, l'ara em portava un, i la quarta va ser la que va lligar la, una família que, de fet, està absolutament lligada. Eh, però, fixa't-hi, hi, hi ha, hi ha una dada molt important, i és que quan aquesta filla meva petita eh, va tenir 16 anys, va néixer la primera neta. Ostres! I quan la, primera, la, la meva primera neta, ha fet ara 21 o 22 anys, ha nascut la meva darrera neta. De forma que jo... Per què et deia que em sentia afortunat? Perquè jo he, he, he viscut tota la meva vida, des de que tenia 21 anys, tota la meva vida amb nanos petits a casa i jo crec que això és el que m'ajuda també a estar una mica al dia i, doncs... i, i a sentir-me valent diguem, a això eh? d'aquestes coses no? d'aquesta uh -huh. vida uh -huh. plena de gent jove, jo crec que tu i jo també som família, tenim l'Anna aquí al darrere que la vam conèixer quatre anys perquè era ella qui es sí. presentava sí. I, i ja coneixem part d'aquesta vida però avui volem repassar-la amb Molt bé, tu perfecte. i sobretot sobretot vull dir, amb tots els candidats uh -huh. hem buscat un tema del que parlar per poder aprofundir en aquestes coses i de què volem uh -huh. parlar amb ell? Doncs amb el Xavi volem parlar en la teva trajectòria has fet moltes coses, t'agraden moltes coses molt diferents, com mm. des de la música fins sortir a caminar. Volem... Sobretot tot la música. Volem bàsicament. parlar d'això, d'aquests hobbies, mm -hmm. de les teves aficions, mm -hmm. de per què les abandonem, perquè també a vegades passa. No sabem, tens alguna cosa que t'agradaria com... convertir en la teva afició, que t'ha quedat allà pendent? Sí, alguna cosa nova, o si sigui, tens alguna afició ja en el punt de mira. Per començar a practicar o a aprendre? Bueno, jo tinc pendent si s'en pot dir una afició, tinc pendent escriure algun llibre que em permeti compartir l'experiència professional que jo he adquirit en el meu àmbit, pugui compartir ho amb més gent de la que ja ho comparteixo perquè som professor universitari, doncs ja tinc l'oportunitat de de compartir amb els alumnes eh, el coneixement, l'experiència i sobretot la la vida, la, la, el que un acaba vivint, no? Perquè el que m'agrada compartir és allò que, que en la vida m m em sembla a mi que m'ha servit per alguna cosa. Una de les sí. coses que jo no sé si li haurà servit, segur que sí, és la seva afició per l'il·lusionisme, la màgia. Potser fa desaparèixer nets quan comencen a plorar o, o els no. fa portar en una altra banda. No, no. Ens has portat algun truc de màgia? No. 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 Ens podries fer alguna No, he fet, no, no. Queda, queda pen no. pendent, eh? Queda pendent, us ho prometo, eh? Com sí, va sí, arribar sí. a la màgia, l'il·lusionisme de la teva vida? Mira, uh, és, és una història molt bonica, perquè uh, jo, jo estudiava el batxillerat a, a la Salle de Tarragona i el, i hi havia un, un dels hermanos que era un il·lusionista molt important, uh, reconegut internacionalment, uh, sobretot en màgia d'escenari, una persona capaç de fer aparèixer d'un escenari, les coses, i a, a apareixen i desapareixen les coses més inverosímils. I a mi allò em fascinava, i em fascinava sobretot, per lo que ara us explicaré, perquè jo vaig dir, vaig dir, jo de ser ajudant de l'hermano Blas, que es deia Blas, i vaig estar un parell d'anys pensant a veure què podia fer per acostar-me a l'hermano i dir, de -de deixi'm, ser, uh -huh. deixi'm ser el seu ajudant, no? Aleshores, eh, una, bueno, va arribar un dia que, que vaig dir, pues, ho faig, no? I vaig dir, hermano, l'has de que a mi m'agrada molt la màgia i tal. I ho oh, diu, si contestes la pregunta que et faré, em fa postre, podràs això, eh? convertir te eh? en el meu ajudant. Si no la contestes, ho sentiré molt, però t'hauràs d'esperar. T'hauràs de conformar amb un kit de màgia borràs. Amb un kit de màgia borràs, <laughs> Bueno, això te, també té la seva història, oh, això, eh? Oh. També te, si vas per aquí, també té la seva història. <laughs> bueno, total, que em va fer la pregunta, i, em va, i la pregunta tan difícil era tu per què vols ser mag? Clar, jo em vaig quedar en aquell moment, la veritat, que tenia 12 anys, em vaig quedar una mica, una mica parat, li vaig dir, jo per què... Li vaig dir, eh? Dic, jo dic perquè m'agradaria ser capaç com vostè de fer feliç a la gent com vostè fa, com em fa a mi. No? Era la resposta I, correcta. I aleshores em va posar, em va posar a la mà l'ombro i em va dir Xavier, a partir d'aquest moment t'anomeno oficialment el meu ajudant. Toma! I aleshores jo li vaig preguntar, però per què? Per què? Perquè jo no entenia el per què, no? I em va dir, diu, sí, diu, perquè tots els que, com tu, m'han demanat eh, ser ajudant meu amb aquest tema, tots em pregunten perquè volen saber els trucs. Aquest I, seria jo, eh? I, i, i bueno, doncs la vaig encertar. O sí, sigui, ara els trucs I, sí que els saps. I, I aleshores sí, clar, sí, sí. Aleshores, arrel d'això, doncs sí, vaig ser, vaig ser durant molts anys aficionat a la màgia. Tant és així que jo aquí a Cardedeu vaig organitzar dos festivals internacionals de màgia. Això és una cosa que potser no ho sabeu. No, no, no. Però sí, sí, amb el grup GAT. I de fet, moltes vegades parlem amb els germans Castells de que potser ens hem de tornar a animar i fer-ho, eh? Eren, era, eren, eren uns festivals de màgia complert, perquè hi havia màgia d'escenari, hi havia màgia de carrer i hi havia màgia de prop. Sí, sí. La, la màgia d'escenari la, la fèiem a l'Esbarjo, la de carrer la fèiem pels carrers de Cardedeu i la, i la màgia d'interior la fèiem en el casino dels de, de Estiuejans. Queda pendent Queda pel pendent. futur de la cultura sí, sí, de Cardedeu. Sí recuperar aquest festival de màgia. A mi m'encantaria, em faria molta il·lusió, perquè, a més, el, el meu fill és molt bon il·lusionista. Tenim un campió mundial d'il·lusionisme a tocar de cara de Déu, i podríem moure-ho tot plegat amb molta facilitat. T'han seguit la pista, o els nens, o els fills, amb això de la màgia. Sí, de sí. Magia. hi ha, ha l'Arnau, que bueno, és, és un crac de màgia de prop. Eh? fa aparèixer monedes i cartes eh, amb una facilitat extraordinària. Podeu convidar un dia i disfrutareu la Marcy. Sí. Jo, a mi, el misteri sempre m'ha semblat com molt sexy. Es lliga molt sent mag? Has lligat sent mag? Bueno, Vas enamorar uh, l'Anna uh, sent mag? bueno, uh, la veritat és que a mi no m'ha passat. El <laughs> qual no vol dir que a lo millor no sé, el McLari, per dir alguna cosa o qui sigui ho pugui Aquest fer. Aquest no. Però però, però eh, a mi no m'ha passat, no. Eh? Has fet desaparèixer algú fent màgia o és un altre tipus de... Ja m'agradaria fer desaparèixer algunes coses de la vida. Aquí, aquí però, o què? Però... Bueno... M'agradaria, mm, per exemple, que no, que no hagués existit l'exili. Per exemple. Això faria desaparèixer no només pels que sabem recentment que s'han exilat, sinó que jo provinc d'una família que, que els meus avis i les meves ties van tenir que exilar-se. I això a mi em va privar de, de, fer una, de, de viure una cosa que ara entenc la transcendent. El ser avi, eh, fi, fins que no vaig ser avi, no, no vaig entendre què és el que m'havia perdut. Però ara que sóc avi, puc exercir, sí, el bé que m'ho passo i el bé que s'ho passen els meus nets, penso que tot això tu t'ho vas, ho vas, vas, vas perdre. No? Seria una de les coses que faria desaparèixer, com faria desaparèixer la gana en el món, i faria desaparèixer les guerres en el món, i faria desaparèixer el mal humor en el món. Tu abans m'has dit que jo tenia mal humor. Segons i això, això ho diu l'horòscop, però jo no... no una, una cosa és que, segons quines coses, és veritat que sóc seriós, eh? Uh -huh. perquè penso que hi ha coses a la vida que una ha de ser Sí, però seriós, mal humor és una altra val? cosa. Però, però el mal humor és una altra cosa. Alguna vegada ens de negar que sí, que és veritat, que un es pot enfadar. Algú està no, escoltant això i està bé. Eh? Però, no, però no sóc de mal humor, no sóc de mal humor, no, no, no. no. Al revés, m'agrada fer les coses amb, amb amor, diguem, no? I amb el màxim carinyo que puc, sí. sí L'altre sí. dia explicaves, que que, que, que em Xivaré, que fa 20 anys vas fer una promesa, que era deixar de fumar, i ho vas aconseguir. Ui. Sí. És fer màgia, això també, com, com Un vas moment. Arribar? Ha fet oi. Què ha passat uh, aquí? Ha tornat recentment. Bueno, perquè, uh, com que nosaltres en la campanya portem el lema de fem el que diem, vull mm -hmm. dir, he d'anar al tanto amb el que dic perquè puc ser <laughs> víctima de les meves paraules, val? Uh, però és veritat, uh, clar, fa 20 anys, quan jo em vaig presentar, sabeu que vaig, ser, vaig encapçalar mm -hmm. la llista més votada, però no vaig poder ser alcalde, que arrel d'això, ja, hi ha una cosa molt interessant que penso que, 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 que m'ha ensenyat, no? I és que moltes vegades, quan vas per la vida, això suposo que a tots ens ha passat, la vida sembla que et digui no. no. Eh? I a mi fa 20 anys jo vaig tenir la sensació, després d'haver guanyat i haver guanyat bé de no poder ser alcalde, vaig pensar, mira, la vida t'ha dit que no, tio, no pots, no pots uh -huh. ser alcalde d'aquest poble i de fet moltes vegades la vida no és que et digui no sinó que et diu espera't eh? I, i a mi m'ha agradat molt esperar aquests 20 anys però és cert que quan vaig començar aquella campanya que jo era molt fumador o si sigui, jo fumava dos paquets de tabac al dia vaig voler aprofitar aquell moment perquè en les bars jo ple de gent vaig dir a partir d'avui nois deixaré de fumar i efectivament eh, no he fumat més ni un cigarret penso que ha sigut una de les decisions diguéssim, importants de la meva vida, perquè després he notat una qualitat de bé. Per això estic com estic, eh? Mm. Perquè si hagués seguit fumant, no sé com estaria ara. I ara, efectivament, efectivament, eh, l'altre dia, en la sala de les sales columnes, vaig dir, bueno, doncs, en aquesta campanya també hauré de fer alguna promesa, no? I, i he fet la promesa sí, de baixar el meu centímetre eh, <laughs> abdominal eh, uh, ja vaig dir no m'ho feu fer d'aquí el 28 de maig ja, no cal eh, eh ja, eh, ja, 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 ja ho faré, ja ho faré eh? i que les promeses també estan per incomplir-se mira aquí Cardedeu, avisiu a peu i tothom va en cotxe jo ho vaig fotent sempre Cardedeu sí. no es mou en peu el que no et pot faltar a la vida ni faries desaparèixer és la música no què és, no. és la música per tu? Sembla que estiguem objectiu, Paqui. Què és la música per tu? eh... És que no sé si tenim temps per explicar tot sí, el que sí. t'explicaria, no? És a dir, jo vaig viure la música molt intensament a casa meva, molt intensament de petit, perquè al meu pare li agradava cantar, a la meva mare també, i, i jo penso que vaig néixer... Bueno, total que... Eh, quan tenia 16 o 17 anys, vaig començar a tocar la guitarra sense professor, eh? Vaig començar per a, a donar me autodidacta i em va donar per començar a escriure cançons, poemes i cançons. Val? Llavors, quan vaig anar a Barcelona a estudiar la carrera universitària, un amic meu em va dir, ja tu, això, tio, tu, això ho fas molt bé, no? I jo no m'ho acabava de creure gaire. I ell em va dir, anirem a veure el mestre Espècia, que era el director musical de Ràdio Barcelona, l'anirem a veure un dia per veure ell què et diu, i un dia, un uh, programa, que, que feien un programa en directe a Ràdio Barcelona, vam aprofitar que ell tenia un espai entre una actuació i l'altra eh, uh, per, per, perquè em sentís cantar. Era el dia que la Luis Eduardo Aute presentava uh, la cançó Aleluia i Roses en el mar en, el, uh, en aquell dia del disco que acabava de treure. I, bueno, total, que em va fer cantar dues cançons, vaig cantar dues cançons, i jo em va dir així, sí, a tu t'agrada la música i t'agrada cantar? Jo vaig dir, doncs pues sí, no li puc negar. Diu, doncs, pues ara tens l'oportunitat, surt en directe i demostra-ho. I va sortir en directe, sí. En un, en un, en un moment, en un moment en què no hi havia mòbils, jo no podia avisar a casa meva, val? I, <laughs> i que em podia passar el pitjor. Val? Bueno, tot el que vaig sortir, Uh, sí, sí, em vaig atrevir, i no només faltaria. Oh, sí, imagina't, <laughs> perdre aquesta oportunitat, no? Vaig sortir, vaig, can vaig cantar, em van fer cantar dos cançons, i ja abans de sortir de Ràdio Barcelona ja tenia una trucada del, del Salvador Escamilla convidant-me aquella setmana per anar al programa de Radioscop que ell feia els dies de cada dia i eh, uh, també feia un altre programa els dissabtes que era el celler de la cançó. Eh, uh, i a partir d'aquí comença una una Començo a fer bolos. Vaig de talonero, doncs, dels que en aquell moment hi havia. De, de, de taloner, perdó. I i em presento durant dos anys seguits, em presento a dos con en, en un concurs de cançó catalana, que en aquell moment es feia el Vandrec, i el guanyo els dos anys. Els va... dos anys. Moment, i això a fa... tornar? O si sigui, guanyes un cop, ja deixen tornar per tornar a amportar-te el premi moment, sí, sí, que Me me'n torno a portar el primer. <laughs> I, aleshores, què passa? Que hi ha una, hi ha una companyia nacional, diguéssim, estatal, que és Ispavox, que comença un segell en català. Ha fitxat a la Núria Feliu i amb el disc primer que, que fan guanyen el disc d'or, ells guanyen el disc d'or de l'Acadèmia Francesa. I aleshores em proposen a mi ser el cantant masculí d'aquest segell que es deia Sèrie Estel. Val? Eh, uh... jo estic flipant, eh. Sí, sí. Estàs flipant. Jo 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 també flipo que estigui explicant ara això aquí perquè és una cosa que no no explico a gaire gent ni sap gaire gent. Bueno, total que per per anar de pressa, per anar de pressa, uh, jo vaig anar a Madrid, vaig a, vaig a gravar el disc. En aquell moment era menor d'edat perquè jo no tenia els 21 i necessitava l'autorització paterna. Uh, quan vaig a Madrid i gravo el disc i torno, Uh, uh, bueno, quan estic a Madrid em fan una renovació del contracte, em diuen, escolta, això ha molt bé, i doblarem el, el percentatge i tot el tema, i quan arribo a Tarragona, uh, el meu pare diu, oi, això veig que va en sèrio, I... i com no? que han fet una contraoferta al contracte, això anul·la l'anterior, i va estripar el contracte, i em va dir, tu, a partir d'aquest moment doncs, pues, doncs, fes el que vulguis, acaba la carrera, quan acabis la carrera, si vols, aleshores, tornaràs a cantar. Bueno, eh, i allà es va acabar relativament la meva etapa de, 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 de cantautor. Eh? Es de fort, cantautor. És eh? fort, eh? És fort. Jo, sí, jo anava a preguntar fort, eh? el que fort, dèiem, sí. no? Per què s'acaben les aficions sí, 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 sí. o les coses que ens agraden? Una vegada te les sí. acaben, no? Sí. No, però, però no, no es va acabar l'afició, perquè jo vaig seguir fent, fent bolos, diguéssim, per Catalunya, que aleshores, ja com que la meva direcció era una altra, el que feia era, feia una primera part en què explicava la història de la nova cançó, cantava cançons de l'Espinàs, del, del, del Fiavella, del, de la Serra, etc explicava, i feia una segona part amb 7 o 8 cançons de, la, de les meves. Ja. T'ha quedat l'Espineta? Mira, no m'ha quedat l'Espineta per un motiu, perquè la vida m'ha anat molt bé. És a dir, jo professionalment he fet una cosa que m'agrada molt, que és poder ocupar-me del desenvolupament de persones i organitzacions. On m'ho no he passat pipa, pipa. I això segurament... amagat. És cert, no sé si s'han dedicat nos temps amb això, eh? És cert, per això, que, que jo, jo estava allà, ja, ja era un directiu de de, la, de, de l'empresa on treballava, en aquell moment, estava en una consulta de dentista, eh, i vaig veure un, un fulletó que deia... Uh, concurs patrocinat per Ràdio Televisió Espanyola eh, uh, i tal, eh, uh, joves que canten viure en plenitud o una cosa així, que eren cançons inèdites on l'autor podia ser qui fos, però el cantant havia de tenir eh, uh, màxim 23 anys. Jo vaig dir, m'hi presento. Per què? Perquè veuràs de veure, si ja, ja tenia 40 i escaig anys, veuràs de veure si estàs rovellat. Vaig presentar dues cançons, i me'n vaig oblidar perquè mm uh -huh. vaig pensar que no et cridaran mai a la vida i, i al cap de no sé, dos o tres mesos un dia em truquen de la Fundació Maria Corral que és qui organitzava això i diem, tal, Xavi Orozco, sí uh, bueno, és que uh, vas presentar uh, vas presentar una can cançó i, i has estat seleccionat en seleccionaven 10 per presentar-ho en un programa que es va donar, i tinc la gravació, us la puc ensenyar, eh? No, no, la per, per, ràdio tele, per Ràdio Televisió Espanyola. I... i tal, i vaig dir, bueno, però quina de les dues cançons ha estat seleccionada? I em va dir, no, em vas presentar dues, no? Doncs pues les dues. O sigui, de les deu seleccionades, dues cançons. Dos eren teves. Sí, exacte. I una va quedar segona i l'altra va quedar cinquena ja que votada pel públic. Eh? Objectiu Paqui Sènior, sí. guanyó. Futur guanyador bueno, d'Objectiu Paqui Sènior. Ojalá hi hagués un Paqui no, no, Sènior, ojalà. Et pot semblar que està eh, més per lluny, però... Mira, no, l'organitzem. No, no, és, tu, no, no és un tema, no és un tema eh? que no hagi eh, sí, escoltat sí, sí, sí. ja més d'una vegada el tema d'un objectiu Paqui Sènior. M'hi apuntaré, ah, m'hi apuntaré. de coses, Sí, si sí, ja ens havien flipat coses del formulari, jo estic flipant moltíssim més, però la cosa que a mi m'havia deixat més pillat és amb el tema de l'esport, perquè ni futbol, ni bàsquet, els teus esports són el salt d'alçada i el salt de longitud, però a nivell competició a nivell professional, no, si di... no, no, ah, és no, que em no, diu que no. sí, dic, "Sau que no, va no, guanyar la no, Madona", no, no, no. A a nivell escolar sí, jo vaig ser, vaig ser, vaig ser el, el, el vaig ser la marca del del collei, digan, de la salla de Tarragona, amb salt de amb sal de llargada i tenia molt bona marca amb amb salt de longitud també. I aquí sí que va haver hi un abans i un després, perquè jo em vaig classificar pel campionat de Catalunya. Veus, veus, el eh, que... campionat de Catalunya escolar, no professional, escolar. I mentre estava fent les proves de triple salt, que era una prova que normalment no feia tant Uh, vaig relliscar, vaig uh, donar un, un cop molt fort en el còccix i no vaig poder competir. Llavors, després de dos anys d'aixecar-me el cicle de matí per anar a entrenar i tot plegat, vaig dir, això és molt dur. I també tenia, tenia altres aficions. I uh -huh. jo, allà sí que vaig deixar l'atletisme. Però jo he jugat a futbol sala fins 50 i escaig d'anys. T'anava a dir... Que sí, sí, m'agrada. I ara surts a caminar. No? Eh, costa fer-se gran i renunciar a fer coses com això, futbol sala, al moment que vas haver de renunciar a l'atletisme. Bueno, l'atletisme vaig vaig renunciar a 16 o 17 anys, jo he pogut seguir, mm -hmm. però bueno, tenia altres interessos, també també no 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 és una cosa que que fos que que l'ànima tampoc, mm -hmm. eh? Perquè si no no ho hés deixat, eh? I tampoc he deixat de fer tantes coses el fet de que sigui ara doncs que ja tinc una edat. No he deixat que no de fer que no he deixat no, no, no. de fer tantes coses com m'agradaria, o sigui, perquè algun dia mira, l'altre dia vaig anar hi havia el, el un, un partit de de tennis taula i mm -hmm. vaig estar jugant un rato allà tennis tennis taula. Eh, deiam al dir... principi que és l'hom és l'hom orquestra, sí, té sí, totes sí, les aficions sí. i no li diu res. I més res. de les bueno. que ens esperem, és segur. Bueno, no ho sé, no ho sé. Hem parlat Amb de el que m'agrada És viure la vida no, no viure la vida no, amb intensitat, viure-la bé, aprofitar quan les coses passen, pues eh, sí, passen. Hem parlat d'un conjunt d'aficions com molt clàssiques, no, sí. música, esport sí. i, i sí. això, però ets un apassionat de les noves tecnologies, que és sí. una cosa que a vegades sí. no pensem que la gent gran sí. rebutja, sí. no, sempre estem amb aquesta obsessió de mm. de que lo digital ens acaba eh, sobrepassant, no? que ens fem grans i no estem al dia. Quina és l'última andròmina que t'has comprat, que has provat? bueno, l'última andròmina és un rellotge que no porto ara, perquè m'agrada més aquest, eh, que és el l'Apple Watch, l'últim d'última generació. Mira, eh, t'explicaré una anècdota. Quan, quan van passar de l'iPhone 7 a l'iPhone 8, val? ja fa uns anys això, no? Uh, no jo vaig anar no he tingut mai iPhone. Oh. Però ah. Jo faig que sí, però no he tingut mai iPhone. No. Bueno. bueno. però saps de bueno. què va sí, la cosa, sí. cosa. No? Saps de què va, no? Estàs sí, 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 un iPhone, eh? Però... Si vols, sí, sí. No, sí, no, no, no. Eh? Bueno, treu el que després Val. parlarem sí, de va, així, de coses. pues, uh, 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 vaig anar allà a la plaça a Catalunya, a la, uh -huh. a la central d'Apple, i li vaig dir al noi, un va... noi em... em va preguntar, bueno, què, què vol? Dic, mira, dic, vull un iPhone 8. I ell em diu a mi, diu, quin, quin, vostè ja ve d'iPhone? Sí. quin iPhone té? Tinc l'iPhone 7. Diu, quin iPhone 7? I quants gigas i tal? I em pregunta, diu, però, però tu per què vols canviar? Si l'iPhone que tens ja és un iPhone que, que va que ben, està no? bé, no? I li vaig dir, dic, perquè tu no tens un problema que jo tinc. Mm? Dic, perquè tu ja veus un tio jove que s'ha de suposar que, que estàs al dia, no? Dic, però jo, a més d'estar-ho, ho he de semblar. I està clar, en la, en la meva feina, això és molt important. Clar, jo moc en el món de la consultoria estratègica i he d'estar al dia quasi bé, quasi bé, quasi bé de tot. Eh? I, per tant, de la tecnologia també. Però, a més, a més, si em permeteu, ara entrarem en un espai que heu dit que no parlaríem de política, però jo hi he d'entrar. Hi he d'entrar. Un moment. Estarà un moment. Vale, va. va. És a dir, fixeu-vos, estem vivint un moment en el qual eh, està clar que hi ha una expectativa d'augment de, de, de l'expectativa de, de vida i, a més, amb bona qualitat de vida, les dues coses, és a dir, més anys i, i més qualitat de viure aquests anys. I la tecnologia forma part de, de tot el nostre entorn. I, per tant, jo crec que la gent gran... Eh, ha de viure en la tecnologia si en fan bon ús. Uh -huh. Perquè a lo millor d'aquí quatre dies començarem a tenir visites amb el televisor de casa i, i faran prendre el pols amb el rellotge que portaran. Uh -huh. Haurà de controlar-se l'oxigen amb el rellotge que uh -huh. portaran. I ja hi ha hagut ara... La pandèmia ha ajudat la pandèmia ha ajudat perquè, perquè els avis s'han agut d'han posar-se al strandament a tots cap a la i tecnologia. Per poder fer, doncs, les videoconferències, no, els xats amb els amb els fills, i amb els nets, no? Però vull dir, eh, hem hem de dir a la a la gent no no estic parlant de la gent més gran, eh. Uh -huh. Estic parlant de la de la gent que ara tenen 50, que tenen 60, que tenen 40 i pico. No sabem si és la seva edat, encara. <laughs> que, bueno, ja estic a prop. Eh, bé, el, el, que, el que vull dir és que en aquesta generació no li pot passar el que va passar a la nostra generació. El món va molt de pressa. Tot va molt de pressa, i la tecnologia especialment. Eh, jo he tingut eh, clients de l'àmbit d'electrònica on el director general m'ha dit, Xavier, eh, tenim això que podríem treure en el mercat i no ho traiem perquè sabem que la gent no ho assimilarà però arribarà un moment que sortirà. Aleshores, aquest, diguéssim, aquest, aquesta curiositat per estar al dia, per sortir de la zona de confort, no? I vol... Pues sí, jo crec que s'ha de tenir, és, és, quasi com una obligació fer-ho. Jo crec que ens quedem amb això, hem de dir, eh? Ara ja, ja va per l'iPhone 13 i no, amb, ja el tinc, una, tinc, 13 ja el tinc, amb sí. una funda de les que permet sí, sí. carregar sense cables. No, per exacte. tant, segueix sí, sí. el dia. És el que exacte, deia al sí, final, sí. jovedament, sí, sí, més que nosaltres. sí. sí, sí. sí. Uh, Arribem al tram final. Sí, mm? uh, havíem parlat a l'inici de tot sí. de, de l'horòscop, que la Núria t'ha definit molt bé. No Nos... sé si el consultes gaire o no. Gens. Doncs tenim una sorpresa. Nosaltres tenim, uh, hem buscat quina predicció uh, hi ha pels taures en el mes de maig del 2023, més de Déu les eleccions. Meu. Ai, Ai, Déu meu. Atents. Les discussions que has arrossegat durant els últims mesos es reprendran de forma productiva el dia 25 de maig. Ding, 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 és el dia del debat. Ostres! Alguns temes pendents no et trauran llibertat, sí? i això seduirà els teus interlocutors. Bueno, claro, no, ey, no, no. perdó, està bé, està, bé, està, està bé. està bé, Ja ens podem està quedar bé. de forma positiva. bueno, ja, aquest ja me'l crec. Va, està molt ja contrastat, crec. eh, tot això. Sí, També està Clar, contrastat, dir, sí. sí. Ara acabem amb el joc que et dèiem a l'inici. Molt fàcil. Una cançó sonora, i ens has de dir l'autor i... Jo sóc fatal pels sons, no, no, eh? No, no, jo crec no. que no. Comencem. M'asseguro... sí, tinc volum. A veure si fa cas al mòbil. Són molt fàcils. Home, home, home. Si la deixes home, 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 Ah, ama, ama. però bueno. Ama, mira. No? Els Beatles, molt Els Beatles, bé, sí, eh? amb la tassa que ha portat. Amb la tassa que he portat, eh, que aprofito. Eh? Segona cançó. Home, <laughs> de Brothers Wars, de Brothers Wars. Molt bé, Eh, molt, no, no, molt, bé. Aquesta cançó és Green Aquesta Fils. és una de les meves preferides, eh? Es, ah, mira. Sí, sí, sí és una de les meves preferides. No sabíem, mira. això. <laughs> Seguim. Quarta mm. cançó... Ai, tercera cançó. Mm -hmm. Sí. Oh, per favor. Quina cançó és? és el, eh, pot ser el Jacques Brel, segurament, eh? Uh, eh, ja, ja no sé els vells el amants, el els vells amants, sí. Perfecte. Correcte. I és també molt... Aquesta, escolta, és... l'heu encertat. encertat molt, eh? <laughs> Teniu... Amb l'última no crec Aquest que... horòscop funciona bé, eh? Perquè l'heu encertat molt. I l'última, per veure si estem al dia. Sí. La Rosalía. Home, la Rosalía. La Rosalia. Què, ens agrada la Rosalia? La Rosalía m'encanta. M'encanta. Ho hem encertat molt, eh? M'encanta perquè... bueno, perquè ho fa molt bé, té una veu extraordinària i, i té la possibilitat, ella bueno, té molta salsa i molt rotllo, però quan ha cantat eh, cançons, eh, balades i mm -hmm. tal, és brutal, és brutal el que té. M'encanta, m'encanta la Rosalia. Doncs fins aquí, al principi, ens havíem plantejat unes preguntes amb tu i no hem aconseguit saber quina edat té però no passa res. Sabem que, no res. que, que, és que és el dany... És irrelevant, és irrelevant. Sí, sí, Sabem... Volíem saber si tenia algun talent amagat. N'en té molts i no ens dona l'entrevista per seguir de descobrint. Ens deu un truc de màgia. I nosaltres hem de descobrir aquests vídeos del seu talent musical que va quedar frenat i voldríem saber si és més fan d'Eufòria o d'Objectiu Paqui. És fàcil, Mira, eh? jo soc, jo soc... No, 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 és que t'ho diré clarament. Jo soc molt fan de tots aquells, potser per, la, per aquesta història que us he explicat ho podeu entendre, sóc molt fan de tots aquells programes que donen oportunitat a la gent que vol cantar. Val? Per tant, sóc eh, fan d'Eufòria, dintre d'aquesta eufòria actual sóc molt fan d'Alexia. També m'agraden altres, eh? però la que va ser ahir favorita, favorita sí. a mi penso que té una veu molt especial. I l'operació Paqui, us he de dir que n'he vist poc, l'he seguit una mica de lluny, ja però n'he vist deures. poc, però em sembla un programa extraordinari pel motiu aquest que et dic. Qualsevol programa que ajudi a la gent jove, o no tan jove, eh, a cantar, si li agrada cantar, ostres, té tot el meu suport i el meu... Carinyo. Doncs escolta, eh, moltes gràcies per venir, per estar aquí una estona i per obrir-te mm -hmm. tantíssim amb nosaltres. Avui no era un programa per, per deixar que parléssim de, de programa electoral, mm -hmm. el que sí que serà, serà el dia 25 de maig durant el debat. Mm -hmm. Allà ens tindràs a nosaltres, ah, sí? moderant. Mm -hmm. Però avui hem estat molt amics, però malauradament el dia 25 de maig ja haurem de ser uns tremendos fills de... De les nostres mares, que les estimem moltíssim.